què és Molt soroll per Shakespeare i què és el musical més petit 2? Què ens ho repartim? Sí, comença tu. Començo jo. Començo pel musical més petit 2, si et sembla. De fet, és que el nom ho diu, és una segona companyia del musical més petit i que manté en paral·lelisme amb la mateixa companyia absolutament tots els mateixos criteris artístics, la manera de veure les coses, el mateix equip creatiu i de direcció, com a mínim a nivell d'arrencada de companyia, però que el que buscarà serà centrar-se en un tipus de públic concret, que és el públic jove. Per tant, farà un tipus d'espectacles que no són exclusius per públic jove, continuaran sent espectacles que podrà veure gent de qualsevol edat, però sí que intentant tant per la temàtica com per la manera de presentar les coses, com per la gent que estigui dalt de l'escenari defensant els espectacles, centrar-se en una franja més jove. No? Fa molta gràcia que penso que la gent va al teatre fins als 10, 11 o 12 anys perquè els pares els hi porten, aleshores deixen d'anar al teatre i tornen a anar, si és que hi tornen a anar amb una mica de sort, a partir dels 20. Però hi ha tota una franja d'edat intermitja en què, no sé, un grup de nanos de 14 anys o de 15 anys difícilment queden per anar junts al teatre, no? I en canvi sí que queden per anar al cinema o queden per anar a un concert de música, gasten molts diners en discs, gasten molts diners en productes culturals, però no en teatre. I això ens feia pensar que potser no hi havia el producte pensat per ells, no? És un musical, no? I nosaltres volíem un espectacle que parlés del que els passa a gent de 16, 17, 18 anys que estan en un institut, no? I aleshores decideixes, sí, sabem quina tipologia de gent volem, són persones que viuen moltes coses, que viuen relacions d'amistat molt fortes, és un moment de la teva vida, penso, en què la passió és molt important i tot agafa unes dimensions molt fortes, i això és molt bo, i aleshores comences a pensar quins conflictes hi pots posar. I els conflictes, de fet, un cop Shakespeare va escriure tot el que va escriure, ja estan tots escrits, no n'hi ha de nous, no? Tots són simplement noves versions. I aleshores vam anar directament cap allà i vam dir, anem a agafar els conflictes, no els més importants, perquè no hem seguit cap criteri estricte, sinó simplement els que a nosaltres ens semblaven més interessants, i agafem aquests conflictes aïllats i els posem tots junts en la vida diària de 4 personatges d'això, 16, 17, 18 anys que estan estudiant junts en un institut. Els donem un concret molt clar, que és la creació d'un grup de rock, que és el que a ells els porta a estar junts i a treballar junts, i aquí és on es desencadenen tots aquests conflictes que surten d'obres de Shakespeare. Imaginació. Jo intueixo que si un paio amb la creativitat de Shakespeare naixés avui, possiblement no seria escriptor de teatre, possiblement dirigiria pel·lícules o compondria per un grup de rock, perquè buscaria el mitjà de comunicació més bèstia per treure tot el que tenia dins, que és el que ell va fer en el seu dia, evidentment, doncs era el teatre, no? Aleshores, deixant volar la imaginació amb tot això, t'apareixen tots aquests conceptes, no? D'un grup de rock, d'un institut, i aquí et deixes portar, però no és intentant reproduir res que realment surti d'ell, com podria ser, jo que sé, la pel·lícula Shakespeare in Love o altres coses en què realment... Actualment, a nivell mundial hi ha una crisi molt gran de creació de musicals. I això ho parlàvem l'altre dia amb un sopar amb gent de la companyia, no? I estàvem comentant i dèiem que en els últims 10 anys, si mirem des de l'any 90 fins ara, no hi ha hagut pràcticament cap musical que hagi triomfat a nivell mundial. Cap musical nou, d'autoria nova, a banda de Rent. I podríem dir, fixa't tu, Notre Dame de París, que és un espectacle de França, no hi ha hagut cap musical que s'hagi estrenat nou, que s'hagi representat a 15-20 ciutats de tot el món. Musical escrit per fer-se en teatre, no em serveixen adaptacions de pel·lícules com La Bella i la Bèstia o El Rei Lleó, sinó una persona que ha escrit un musical i s'hagi estrenat a diverses ciutats, això que ha passat tantes vegades durant els 80, als 90 no ha passat. És a dir, hi ha alguna cosa que falla, no hi ha una fórmula que es va inventar el senyor Weber, que els senyors Schoenberg i Boblit van utilitzar també amb Els Miserables, però aquesta forma, aquest format de musical, que va morir amb Sunset Boulevard, i des d'aleshores hi ha alguna cosa nova que no acaba de sortir, que no acaba de néixer, no? Vull dir que realment l'autoria, el concepte de musicals nous, bueno, hi ha alguna cosa que suposo que ha de canviar, no? Aleshores és important que tots ho provem i algú a algun lloc del món doncs donarà amb la nova fórmula, suposo. Potser podríem dir, i aquests dies potser ve més a torn, que s'acaba l'era Cats. Oh, i tant si s'acaba l'era Cats. I és una cosa que a mi personalment
no m'espanta, però em produeix unes sensacions emocionals molt fortes, no? Perquè, i en tot el mateix cas, hem crescut sentint parlar d'uns musicals i volent anar a Broadway a veure Cats i el fantasma de l'òpera, i quan de cop tot això desapareix i et diuen, no, és que això ja no interessa. I què ho ha substituït? No, doncs res. Tenim bon professorat per fer classes a gent per fer musical a Catalunya? Bueno, diguem que hi ha professors que estan cadascun per la seva banda. Tampoc no hi ha gaires de bons. I que moguin fils, molt pocs. Llavors és qüestió de dir aquest funciona i tirar cap aquí. Bueno, jo amb el Dani de fet porto 5 anys, 6 quasi. 6 anys ja gairebé. Sí. Déu-n'hi-do. No. Crec que la gent que està sortint de programes com aquest penso que no hauria d'entrar amb el que és el teatre musical, perquè a mi no em poden vendre la moto de que en 3 mesos seran superestrelles i tindran un nivell quan hi ha molta gent que ja porta molts anys. Poden ser millors, però bueno, que no és així. O sigui, les coses no són 3 mesos i ja està tot fet. Són molts anys. Em sembla que aquí no es para. És anar aprenent i anar fent projectes nous, i de cada projecte doncs vas com curtint-te més, no? I anar més. O sigui, no pots dir en 3 mesos ja està. No, qualitat ja, però el producte final no és comparable. O sigui, és això de fer el Molt soroll per Shakespeare, que és per joves. Diguem que a Madrid ni es plantegen fer un espectacle per joves, ni s'ho plantegen. Tot és per grans, però grans ja tirem una edat, ja, és veritat. De grans. Sí, molt grans. de molt grans, que jo em pregunto, quan aquesta gent ja no estigui, el teatre a Madrid s'ha acabat. S'ha acabat. Jo vull pensar que no és casual que Rent i Notre Dame de París s'hagin estrenat a Barcelona i que a Madrid s'estreni La Bella i la Bèstia, Hello Dolly i My Fair Lady. És a dir, que això denota alguna cosa. Cap productor decideix a Barcelona fer una reposició de Sonrises i Làgrimes. I a Madrid segur que n'hi ha molts que tenen la idea pel cap i estan esperant a veure si la Norma Duval o la Loreto Valverde o la Leticia Sabater poden fer un remake de Sonrises i Làgrimes. Que Concha Velasco està fantàstica fent Hello Dolly, realment és un paper que li va molt bé, vull dir que no fiquem a tothom al mateix sac. Concha Velasco i Paloma San Basilio són grans professionals del teatre musical, vull dir, elles sí que ho són, però evidentment són estètiques molt diferents, es van a buscar autors molt diferents, es van a buscar els grans musicals de sempre, que han passat pel cinema abans de venir cap aquí, que per tant ja tenen tot un nom. Sí. En el meu cas concret, jo des de molt petit volia ser actor. Jo ho tenia claríssim, però actor de teatre de text, que és el que jo havia vist. I a l'any 88, doncs, quan tenia 13 anys, els meus pares em van portar a veure Maricel, i jo vaig tenir absolutament un col·lapse nerviós, o sigui, em vaig quedar absolutament al·lucinat amb el que vaig veure, i sobretot amb el que vaig sentir, no? Amb les emocions que allò em va transmetre. I vaig decidir que per poc que pogués jo volia dedicar-me a fer allò. Allò que havia vist, allò que havia sentit aquella nit, no? I a partir d'aquí doncs va començar el meu neguit doncs per estudiar cant, que és una cosa que vaig començar a fer de seguida molt jove, amb 15 anys, al cap de 2 anys estava fent classes, i per començar a buscar què era això del teatre musical, no? I a partir d'aquí descobrir que les sensacions que a mi em produeix el teatre musical no me les produeix cap altra cosa al món, com a públic, com a espectador, i això és el que em va enganxar. Abans que respongui la Patrícia, em sembla que el Dani més o menys el que volia dir era això. No sé per què m'espanta posar-me davant vostre. Sou tots aquí, veniu per a mi, no és fàcil. Tinc la por d'equivocar-me, tinc la por d'emocionar-me. Necessito converses que s'acaben